Qüestió de salut, un podcast que no mana. Benvinguts al Qüestió de salut, el podcast del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, on intentem donar resposta a totes aquelles preguntes que ens envieu a través de xarxes socials. Comencem amb la primera pregunta. Hola, em dic Laia i tinc un dubte, i és que jo sempre quan estornudo em tapo el nas i no sé fins quin punt em pot passar alguna cosa si em tapo el nas estornudant sempre. Pel que m'han dit tota la vida és que és molt perillós a nivell circulatori i de més. Agrairia que em valoréssiu això. Moltes gràcies. Doncs, per començar... Què li contestem a la Laia, meu bro? Per començar, Laia, jo crec que l'esternut és un acte reflex del nostre cos de defensa, no? Per protegir-nos de possibles virus o partícules estranyes que hagin entrat, no? En la part del nas, a la part de la gola. I el que fan aquestes partícules és que quan aterren, diguem-ne, a la mucosa o a la part de la pell que hi ha dintre de l'interior del nas o de la gola, com deia, hi ha uns nervis en aquesta pell i s'estimulen amb la presència d'aquestes partícules i fan aquest acte reflex d'estornudar i treure-ho. O sigui que, d'entrada, millor que no et tapis el nas i així deixes sortir el que sigui que hi hagi a dintre. També hi ha... del nas. Diuen, no?, que amb els canvis de llum i amb el sol també la gent estornuda. Sí que ho havia sentit jo. Però és veritat o és mit això? És veritat. És veritat? Hi ha evidència de que sigui cert? Sí, perquè a mi em passa, i no vol dir que a mi em passi sigui evidència de que res, però ho he buscat. I té un nom una mica estrany, m'ho he de mirar perquè és una mica raro, però es diu síndrome autosòmic dominant d'irrupció helioftàlmica compulsiva. I aquest nom tan així... és una síndrome genètica, vale? I el que fa és que tens dos nervis molt propers, el trigemin i el nervi òptic, vale? Que són dos nervis que van directament al cervell des de la cara, i per una anomalia genètica estan molt a prop. Aleshores, quan se sobreestimula molt el nervi òptic, val? Que no vol dir veure memes a YouTube i això, sinó sobreestimular-lo vol dir pues, un cop molt fort de llum o així, doncs per proximitat aquest nervi òptic estimula el nervi trigemin i fa que estornudis. I això pues, pot passar en moltes situacions, una d'elles és el cotxe. Quan vas canviant de túnels, saps, de fosc a sol, pues, allà vas estornudant tot el viatge. I deixes tot el... Sí. El que és el vidre del estampat. Bueno, sí, és fas una mica el que pots. De mocs. Sí, segurament no queda tot l'únic que hauria, sí, perquè, clar, conduint és difícil tapar-te així... Bueno. I una tècnica que em serveix a mi és pujar-me una miqueta a la samarreta i estornudar. Així els virus es queden amb mi. No els comparteixo amb tothom. Potser hauré d'anar conduint així ara. No crec que sigui molt còmode. No m'ho sentit, no? Que potser hauré d'anar conduint amb el cap aquí dintre. No sé, bueno, és una altra opció, una altra de les maneres per les quals estornudes, també. De totes maneres, jo crec, tinc la percepció totalment subjectiva que des de la pandèmia hi ha més persones que es tapen la boca. Pot ser, pot ser. El que passa que hi ha molta gent que ja ha sudat de tapar-se res i continuen anant a l'autobús, al metro, estornudant allà, deixant-ho anar tot. Perquè un estornut diu que surt, la saliva pot arribar a sortir a 170 km/h, que això és una barbaritat. Home, adelantes a l'autobús. Home, pots arribar a esquitxar amb la saliva, clar. Com quatre, no? El clatell del passatger que va quatre files per davant teu. No? Home, 5 metres... El clatell o la cara, clar. 5 metres quadrats, no? De cap a on vagi. La propagació, 5 metres quadrats. Sí, això ho deien doncs, a la literatura. I si vas ara tu dius el clatell a l'autobús, però si vas al metro, el de davant li arriba. Seguríssim. O sigui, li enteles les ulleres amb Seguríssim. Un estornut. Tapem-nos la boca i les... com Déu mana, bueno, i tapem-nos amb les mans i si te tapes amb les mans després te les rentes, perquè també hi ha molts que se les tapen amb les mans, sí. No? Es tapen l'estornut amb les mans o la tos. Jo soc... I després anem repartint el virus amb les mans. Clar. Sí, sí, això el fer... I després tornar-te a agafar... El pal no serveix. Fa marrano. Sí. Aleshores... Però clar, insisteixo, a mi el del colze em costa perquè... no sé, no ho controlo, però jo porto mocador, gel hidroalcohòlic, tot això, sí, estem. Si és per heliofòbia, diguéssim, doncs faig el que puc,
perquè m'enganxa en el moment que m'enganxa i... Sí, millor que no deixis anar al volant. Clar, o jo què sé, porto alguna cosa a les mans, vaig amb les bosses de la compra, no sé. Sí. Que l'airbag, que salti l'airbag. Sí. Què anava a dir? I en quant a això de que comentava la Laia d'explotar-li el cap, què li podem dir a la Laia? Ostres, ho hem mirat això. Dèiem 170 km per hora, no? Es genera molta pressió. Si tapes el nas i la boca, aquest aire ha de sortir per algun lloc. I queden pocs llocs perquè surti. A veure, hi ha el timpà, no? Clar, la trompa d'Eustaqui, que connecta la faringe amb la oïda externa, diguéssim. Per allà pot sortir, però és un conducte molt fi. I després tenim el conducte nasolagrimal, que és el que va de l'ull al nas. Aleshores, aquests són els dos llocs per on pot sortir tot això. Explotarà un timpà? Pues no ho sé. Però el que sí que pot passar és que tot el moc que tens al nas se'n vagi cap allà. Llavors, otitis, infeccions, dolors d'orella... Exacte. Pot ser que exploti, el timpà. Bueno, que exploti, que es trenqui. Però no és el més comú. Jo afegiria que també no és molt probable o hi ha d'haver-hi algun tipus de predisposició perquè t'exploti, o sigui, perquè se't trenqui un vas sanguini. Clar. És a dir, no, amb un estornut no sé, normalment no exploten les venes, ni se't para el cor. Però pot, bueno, el del cor no, però el del que... No, amb un estornut no, però el del que et peti un vas sanguini pot ser, però no diferiria molt de... estornudar sense tapar-te el nas o la boca. Bueno, perquè la pressió interna augmenta igualment. Exacte. Augmentaria més si tapes el nas, però en funció de... Per tant, el de tapar-te el nas i la boca, doncs, Laia, així en general, tranquil·la, no t'ha de patar cap vena del cervell ni cap artèria del cervell per això, però el de passar el teu moc del nas cap a les oïdes sí que t'hauria de preocupar, per tant, estornuda a bulto. I salut. I, exacte. Salut, que saps per què d'on te ve això de salut? No ho sé. Es veu que des de temps immemorials les persones es creien que l'ànima de la nostra ànima, diguem-ne, vivia al cap. Llavors, clar, quan estornudàvem, hi havia risc de que l'ànima sortís volant. Si no tenia reflex, doncs adéu-siau. I per això en diuen salut. I per això ja es començava a invocar una mica la salut, no? En referència a això dels estornuts. Però després va haver-hi una epidèmia de peste molt important i el papa Gregori I va començar a dir que, clar, s'havia vist que la gent que estava molt fotuda estornudava molt i va dir, ostres, quan hem de pregar per les persones que estiguin tan fotudes perquè no es morin. Mm-hmm. I llavors va començar amb el que Déu et beneeixi, Jesús, God bless you... I llavors això, la gent quan es tornava deien salut, no sé si per invocar que es curés la persona o per evitar que el virus arribés a casa seu. Mare, però... o ja per desitjar-li una mort propera, no? Exacte, l'extrema unció. Però, bueno, en tot cas, sempre és important invocar la salut quan alguna persona... Sí, i ser educats, diem està, salut... Està malalta. Sí, salut va bé. Si no vols dir Jesús i coses d'aquestes, salut va bé. Sí. Molt bé, hem contestat a la Laia, no? Jo crec que sí. Laia, si no t'hem contestat, doncs es tornes a escriure i intentem... Resoldre-ho més. Anem a la propera pregunta? Som-hi. Vinga, anem a escoltar-la, doncs. Jo volia preguntar que, per exemple, quan te cremes, quan vas a treure-lo del forn o te salpica oli, si no tens a mà una crema especial per a les cremades, què és el millor? A part de rentar-lo en seguida amb aigua... Què és el que millor podem fer? A veure, cremes a la cuina. Anem a centrar en aquesta pregunta que fa la oient anònima, que diu esquitxadetes d'oli i cremades amb el forn. Val? Que no ficar la mà dintre la gofrera. Exacte. O que et caigui la olla dels macarrons a sobre. Sí, que són cremades doncs, més complicades i bueno, diferents. Si ens centrem en aquests dos tipus que comentàvem, són cremes de primer i segon grau, val? I això doncs, té un tractament que és una mica el que potser podem explicar. No? Les cremades de primer grau són com el que tindríem una miqueta en l'imaginari del nostre cap, les cremades solars, són petites, o sigui, és un envermelliment de la zona, l'afectació, o sigui, només es fa malbé o es desdanya la primera part de la dermis, de la pell, i per tant això fa mal,
però només està afectadeta aquesta primera part i que hi ha envermelliment i potser una mica d'inflamació. Després hi ha les cremades de segon grau, que ja és que hi ha més tros de la dermis, de la pell afectada, hi ha més capes més endins afectades i per tant poden, quan es moren aquestes cèl·lules de la pell, poden treure aquest líquid i per això apareixen les bombolles, no? Les ampolles, les butllofes de la pell, quan hi ha aquestes cremades de segon grau. I finalment hi ha les cremades de tercer grau, que és tota la pell s'ha fet malbé, i llavors ja veiem quasi veiem el múscul a sota. Llavors aquestes cremades tenen un aspecte negre o blanc i no fan mal. I no fan mal perquè totes les terminacions nervioses que estan per entremig de la pell ja no hi són, s'han cremat i per tant no fan mal, però són les més greus. Aquí sí que hem de trucar al 112 i a tope a l'hospital, vale, perquè són molt greus, però no són les que deia la senyora. Per tant, parlem de les altres. Exacte. Que no són tan greus, però bueno, també podrien ser-ho si tenen molta extensió, que és això que diem, que si et cau la olla dels macarrons a sobre probablement tindràs una cremada que serà un envermelliment, butllofes, però si la tens a molta part del teu cos, doncs també passa a ser greu. No parlem d'aquest cas, parlem d'això, a la mà ens ha esquitxat una miqueta d'oli o ens hem cremat una mica amb el forn. Què fem, doncs, si ens trobem una cosa, una cremada, una esquitxadeta? Aleshores, amb aquestes de primer grau, que tenim una miqueta l'envermelliment i que ens acabem de cremar i encara no sabem el què, la mà sota l'aixeta, o la part de... No, normalment seran... La part afectada, sí, de cremar. Normalment seran les mans, els avantbraços, per aquí estarà la cosa. Doncs això sota l'aixeta i que vagi rajant l'aigua a temperatura ambient perquè primer de tot marxi l'oli o el que sigui que amb el que ens haguem cremat i refrescar una mica aquesta zona amb aquesta aigua. Val? I després hi ha... Jo no hi posaria ni aigua freda, no? ni gel directament, que és una cosa que també a vegades és exacte, habitual trobar, no? O en l'imaginari de les persones hi és el tema de posar gel directament a la cremada. El gel crema també per fred i per tant estaríem fent més mal encara en la zona cremada, no? Sí. O sigui, anem a ficar aigua. Aigua a temperatura ambient, corrent de l'aixeta i ja està. I quan hagi passat l'estona, una miqueta de crema hidratant, una mica d'oli, període que no tibi tant, perquè no molesti, perquè es vagi hidratant aquella pell que encara està conservada. I si fa molta estona i ens molesta i tal, doncs aquí sí que podríem posar algo que refresqui, com una bossa d'aigua. Una gasseta freda, no? Una gasseta freda. Però vaja, ni gel ni coses d'aquest tipus no és recomanat. Alguna cosa fresca sí, val? Però ja està. I a fred em refereixo a coses de temperatura, no de sensació. És a dir, no poseu pasta de dents a la cremada. A clorofila. Perquè la pasta de dents no es refreda. Vale? O sigui, no poseu pasta de dents. Si la pasta de dents refredés o fes alguna cosa d'aquest tipus, ens embadurnaríem de pasta de dents a l'estiu per anar més frescos a la platja i no és el cas. Vale? Per tant, no poseu pasta de dents a les cremades. Fa marrano i es poden infectar. Per tant. Que és el més important. Exacte. I quina va dir? Llavors, les de segon grau amb les butllofes, també tenim el tema aquest de treure la pell, no treure la pell de la butllofa, no? Tot aquí... això també és complicat. A vegades hi ha una miqueta de, sí, de contradiccions o de discursos, sí, discursos que es contradiuen. Clar, pràctiques basades en l'evidència, que a vegades doncs, l'evidència també va canviant depenent dels estudis i del que anem fent. A qui ens juguem ara, però vaja, bàsicament bueno, a casa, no? Una cosa és després el tractament professional d'això i com ho faríem a la consulta i de més, però a casa la idea és, si hi ha butllofa, no la toquem, no la buidem, no li fem res, La tapem, no? La tapem amb una gasseta i així ens evitem que es trenqui. Bàsicament, la nostra... L'objectiu és que no objectiu... es peti la butllofa. Exacte. Objectiu que no es peti. Clar, si està en un lloc en el que hem de fer, no sé, aquí al palmell de la mà o entre els dits, doncs costarà més que no es peti perquè segurament agafarem pesos o agafarem coses que podria passar. Però hem d'intentar que no passi. Aquest és el nostre objectiu. I si pel que sigui la butllofa s'ha petat,
de forma involuntària, la recomanació és que aneu, no corrents, però al centre de salut i diu, mira, doncs, jo tenia aquesta crema d'aquesta butllofa i se m'ha acabat petant. I que el professional de salut, la infermera que us atengui, doncs que valori una mica què fer, perquè depèn de moltes coses, hi ha molts aspectes, la zona on està, si hi ha moviments funcionals repetitius, bueno, depèn d'això es pot fer un tipus de cura o un altre, però ja et dic, a casa no tocar-la, i si es peta doncs anar al centre de salut. Pues jo crec que ja ho tenim, això. No hi ha massa cosa més. No hi ha molt més. Quedeu-vos amb el tema que no s'ha posat cap pasta de dents, uh-huh. I les butllofes no les pateu a casa. Exacte. I ja està. I amb això crec que... No cal una gran farmaciola. No. I no calen moltes cremes, ni coses especials, ni res de tot això, a no ser que us les recomani o us les prescrigui un professional de la salut. Ja perfecte. Està. Molt bé. Doncs apa, fins la propera. Fins aquí el qüestió de salut d'avui. Exacte. I fins la propera pregunta. Fins la propera. Doncs fins aquí el podcast d'avui. Recordeu que ens podeu fer arribar els vostres dubtes sobre salut a les nostres xarxes socials, que trobareu detallades a la descripció del vídeo. Qüestió de salut, un podcast que no mata.